inspirar-nos veient i escoltant aquestes persones és tot un luxe. Llavors, el que han fet els lectors de l'Ebre 4 i convidats és observar, trobar, deixar-nos triar, deixar-nos seduir per un autor i llegirem dos fragments d'aquell autor que ens ha inspirat aquella imatge i aquella veu. Així comencem, d'acord? I aquesta senyora, nascuda el 1928, em va captivar pel seu amor a la muntanya. El text que ara us llegiré és d'un llibre de la Maria Genesel, que es diu La suerte de envejecer bien. I ens parla de lo saludable que és caminar, sigui a l'edat que sigui. Cada estiu, quan arribo aquí i deixo la meva pedra, i agraeixo a la vida, amb una gran ve baixa, d'estar viu, d'estar aquí, amb bona salut, capaç de sentir tanta felicitat. El meu llibre va entrar en mal peu. Va sortir al carrer quan es començava a dir que calia oblidar la guerra i la postguerra, com si parlar del nostre passat històric, d'allò que havíem viscut i que ens havia tràgicament colpit, fos com parlar de les batalletes de l'Emili o de contes vells a la vora del foc. I entre d'elles, una fotografia m'atrau, una senyora ben posada, un xic presumida, amb un bonic somriure. Vostè s'escrivia cartes amb el nòvio quan vivia al Sàhara, oi? Sí, sí, sí. Dic, miri, jo també tinc una història d'amor amb el Sàhara. Soc mare d'acollida d'un noi saharaui fa 14 anys. Sí, maca, jo també vaig acollir una nena saharaui. Estava molt malalta, però a dia d'avui ja és mare i tot. Quines coincidències, oi, Pilar? Vaig néixer a Almeria, al poble de Turre. Tenia 6 anys quan em van posar a guardar cabres. Havíem de segar, havíem de batre, jo, les meves germanes i la mare. No paràvem mai. Era una cosa molt esclava. Sense el sacrifici, la voluntat de tirar endavant i la intel·ligència de dones com la Rosa i la meva mare, molts de nosaltres poca cosa hauríem pogut fer i ser. No podem més que estar profundament agraïts. La teva mort ja té 10 anys i arrela en mi com si es tractés d'un arbre, un tamariu imposant l'escorça càlida que em va aixugant la llàgrima dels ulls. L'Àngel Soler i jo vam triat amb la Maria Antònia perquè la recordàvem quan la vèiem a l'església fent de sacristana. Esta divina prisión del amor en que yo vivo ha hecho a Dios mi cautivo y libre mi corazón. Y causa en mí tal pasión ver a Dios mi prisionero que muero porque no muero. I aquesta senyora somriu amb els ulls i la vaig reconèixer. Dic, ah, vostè està a l'exposició, i es va posar molt, molt contenta. Va haver de deixar d'estudiar molt aviat, tot i que el seu pare li pagava classes de repàs fins als 18 anys. Diu. I abans d'anar a estudiar, o sigui, va deixar d'estudiar per anar a cosir. La roba més luxosa era la seda. Suau, fina, lleugera, no rebregava fàcilment. Tenia reflexos tènues en els colors amables. L'Adriana Marçal explica una vegada que va pujar a Montserrat i explica una anècdota a la muntanya, tot el que va arribar a capdalt la muntanya i en un moment es van obrir els núvols com si fos un taló de teatre i va aparèixer a la muntanya. I a mi aquesta anècdota em va recordar un llibre que havia llegit que es diu La muntanya viva, d'una autora escocesa nascuda el 1893, que és novel·lista i poetessa, però a més també era una gran excursionista per les muntanyes escoceses. Aquell núvol, com d'altres dins dels quals he caminat, era moll però no mullava. Quan la mare deia que bé que plou, avui no hi haurà bombardeig, jo ja començava a somiar i em traia la roba corrents. La deixava a la cadira de la vora del llit i obria la finestra i sentia l'aigua mira que venia a fer-me companyia. Mi infancia sabía a miel y a té verde. Olía a incienso y hierba buena. Una preciosa inocencia, sin precio. Mi infancia pasó deprisa entre sonrisas y risas, con una piel curtida bajo el sol del Sahara. Tothom oblida que ha nascut. Vivim en una cultura produïda i dominada pels que, per definició,
mai no van tenir l'experiència de donar llum als altres. Em va agradar quan vaig llegir les reflexions que bastantes persones fan referència a l'amor de la seva vida durant tants anys, no? A la parella que han tingut, i el fragment que us llegiré és sobre l'amor. El poema de la Durada és un poema d'amor. Va d'un amor a primera vista, el qual van seguir molts amors a primera vista semblants. I aquest amor no té la durada en un acte, sinó més aviat en un abans i un després. Dones singulars, dones que viuen a la vila, que no se'ls hi ha fet mai massa cas, però que han fet moltes coses positives. I ha fet sense fer soroll que Santa Maria llueixi. Aquesta dona ha fet brillar cada ornament i ella no ho sap ni ho sabrà mai. Però jo recordo la complicitat d'aquest somriure que des d'aquell dia em té captivada. Gràcies per oferir-nos aquesta opció d'intervenció i gràcies a tots els lectors, convidats, lectores, convidades, públic, amics, supporters, a tothom, i gràcies a la lectura en veu alta i la màgica d'estrena. I gràcies a tots aquests espectadors que ens miren des de les parets i els públics.